Catalunya tenim una situació que és força anòmala comparat amb la resta del món, que és que tenim un model d'aigua que es basa o que està operat sobretot per empreses privades, per empreses que busquen un ànim de lucre. De fet, pràcticament el 90% de les connexions d'aigua a casa nostra, a Catalunya, les dona el sector privat, mentre que la resta, poc més d'un 10%, les fa el sector públic. Aquests percentatges, si mirem a nivell mundial, s'inverteixen. A tot això s'hi afegeix que ara estem visquent una nova onada de privatitzacions. Hem vist com se'ns està privatitzant Aigües Ter Llobregat, que és una empresa pública amb una gestió excel·lent i que ara ens la malvenem per un plat de llenties, el primer operador privat que s'ha ofert, i que a més és una privatització que ja d'entrada la pròpia Generalitat calcula que reportarà al llarg dels 50 anys d'aquesta concessió 1.700 milions d'euros de benefici. A més aquí a Catalunya també estem veient que s'està donant ara un altre procés en paral·lel, que encara és petit, que és insípid, però que comença a agafar força, que és el procés de recuperar aquesta gestió que és majoritàriament privada, tornar-la a l'àmbit públic. Estem veient com això ha passat a Arenys de Mar i també ha passat al Figaró Montmany, que són dos exemples de com quan hi ha voluntat política, que aquest és un factor clau, es pot recuperar el servei de l'aigua i es pot apostar per una gestió que sigui pública, que sigui no mercantil i, molt important també, que hi hagi una participació i un control ciutadà. Entenem que l'aigua és vida, l'aigua és un bé de tots i com que és un bé de tots és cosa de tots gestionar-la i prendre les decisions que ens afecten en matèria d'aigua. Barcelona ha estat pràcticament sempre un servei privat a mans d'Aigües de Barcelona. Aigües de Barcelona és una de les múltiples filials que té la multinacional francesa Suez, així com també té Sorea i com també té Societat General d'Aigües de Barcelona. I en aquest cas, Aigües de Barcelona, que també està participada per la Caixa, és qui presta el servei. El que veiem és que des de 2010 surt a la llum una sentència en la qual el jutge declara que el servei que presta Aigües de Barcelona és una actuació il·legítima i que la tarifa que cobra és il·legal perquè no té contracte de concessió. És a dir, que donar aigua, que és responsabilitat de les administracions i que en algun moment han decidit donar-ho a una empresa privada, aquest pas no l'han fet mai. I per tant tenim un gestor privat que s'està lucrant, està oferint milions i milions de dividends cada any amb una cosa vital com és l'aigua i a més ho està fent de manera il·legítima i il·legal. El que veiem és que, més enllà d'una qualitat del servei que considerem absolutament millorable, i només cal obrir l'aixeta de casa nostra per veure què passa a l'àrea metropolitana de Barcelona, estem veient continus i, sobretot, injustificats augments de tarifa. De fet, calculem que a Barcelona només la part del servei d'aigua estem pagant més del doble del que correspondria per aquest servei, perquè estem veient com s'incorporen molts costos propis de la gestió privada que en una gestió pública no tindríem. Com a societat civil estem organitzats al voltant de la plataforma Aigües Vida. És una plataforma formada per diferents entitats i organitzacions de solidaritat, ecologistes, sindicats, assemblees de barri i altres col·lectius, també persones a títol individual. I el que estem fent és lluitar per una gestió pública i no mercantil de l'aigua. I els dos aspectes són molt importants. Entenem que ha de ser pública perquè entenem que hi ha d'haver una participació important de la ciutadania, perquè és cosa de tots, que això ha de ser un factor democràtic important. I entenem que ha de ser no mercantil perquè per nosaltres l'aigua és vida i, per tant, l'aigua no és una mercaderia. Amb l'aigua no s'hi pot fer diners. L'aigua té uns costos, evidentment, de potabilització, de depuració, i aquests costos s'ha d'afrontar el debat de com es gestionen entre tota la ciutadania, però el que no podem fer és, amb un element bàsic com és l'aigua, incorporar altres costos que responen a fins lucratius i no a una vocació de servei.